gràcies per la vostra assistència. Això em fa goig. La coordinadora anticementeri nuclear de Catalunya hem convocat aquesta manifestació per la intenció de l'Ajuntament d'Ascó de presentar-se com a candidat per acollir els residus radioactius de tot l'estat espanyol, convocant un ple per al proper dimarts 26 de gener a les 11 del dematí. I estem aquí per dir-li que no el volem. No el volem! No el volem! Però aquesta manifestació d'avui no va en contra del poble ni de la gent d'Ascó, per qui demanem el màxim respecte, sinó contra el seu alcalde i la MAC, que en nom de l'Ajuntament han ocultat informació fins a l'últim dia i han prioritzat els interessos econòmics per sobre d'un poble i d'un territori. És més. Dimissió de l'alcalde d'Ascó! Dimissió de l'alcalde d'Ascó! Dimissió de l'alcalde d'Ascó! Dimissió de l'alcalde d'Ascó! Que s'oposen al cementeri de residus radioactius i amb aquells ciutadans d'Ascó que demanen més informació i democràcia participativa. Que estem en contra de la instal·lació del cementiri nuclear al nostre poble, us volem donar les gràcies per haver vingut a donar suport. A més, jo penso que després d'aquesta manifestació d'avui tinc l'esperança que l'alcalde i regidors del nostre poble, els dimarts, donaran una mostra de solidaritat territorial i diran no al cementiri nuclear. Ara, tant el president Montilla, el PSC i el propi alcalde d'Ascó demanen respecte per la sobirania municipal, diuen. Però qui li ha preguntat al poble d'Ascó si vol ser candidat a acollir el residu radioactiu de tot l'estat espanyol? Principals del 2007. Cap partit polític amb representació a l'Ajuntament d'Ascó feia referència al cementeri de residus radioactius en els seus programes electorals. Aquí estan els programes electorals dels tres partits amb representació a l'Ajuntament d'Ascó i cap fa referència al cementeri de residus radioactius. Ja estava pactat, ja estava pactat. Els terrenys ja estan comprats. És que és veritat, ja està infectat tot. Tot se sabia. El partit de l'alcalde Convergència i Unió no diu res del cementeri de residus radioactius. El partit dels socialistes de Catalunya, que té un regidor de l'Ajuntament d'Ascó, no diu res del cementeri de residus radioactius. El programa dels independents FIC, que estan a l'oposició a l'Ajuntament d'Ascó, no diu res dels residus radioactius. Quina legitimitat té l'Ajuntament d'Ascó per demanar el cementeri en nom del municipi? Tal com ahir la nit l'alcalde i el regidor socialista en un comunicat emès per la televisió local d'Ascó dient que aquesta és la decisió més important que ha de prendre el poble d'Ascó, com és que la prenen d'esquena els seus propis convilatants? Com és? Tenen el recolzament del seu partit, Convergència i Unió, que els ha amenaçat d'expulsar del partit si presenten candidatura a acollir el cementeri. Cal·los i fot! Cal·los i fot!
acompanyat de dos regidors de Convergència a l'Ajuntament d'Ascó, van demanar al seu alcalde que anul·li el ple de dimarts i que el municipi no presenti candidatura. Molt bé! Personal de l'alcalde, que està defensant uns interessos particulars per sobre dels interessos del seu propi municipi. Treballa la nuclear! L'any 2006, tant el president del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, com l'aleshores ministre d'Indústria i actual president de la Generalitat de Catalunya, José Montilla, sempre van manifestar que perquè un territori acollís el cementeri de residus radioactius hi hauria d'haver un ampli consens territorial, social i polític més enllà de la decisió d'un sol municipi. En la present convocatòria per la selecció de l'emplaçament del cementiri de residus radioactius s'han conculcat tots els drets bàsics d'informació i de participació ciutadana i no es reconeix el dret del territori a expressar la seva opinió. Allò que Holanda, el model de referència que ha agafat l'estat espanyol per la gestió de residus radioactius, han tardat 15 anys en consensuar, aquí s'ho volen ventilar en un mes i ho volen deixar en mans d'un sol ajuntament o d'una persona que només el cas d'Ascó. Així ho han posat de manifest les mocions aprovades contra el cementeri per part de 62 ajuntaments de les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona, per part de 7 consells comarcals, així com la resolució del Parlament de Catalunya aprovada per majoria, amb els vots favorables d'Esquerra, Iniciativa i Convergència i en contra del PSC i del PP. Fora! I així també ho han posat de manifest més de 100 entitats i organitzacions socials i econòmiques de Catalunya que s'han posicionat en contra del cementeri de residus radioactius, igual que ho han fet diversos càrrecs electes, regidors, alcaldes, diputats i senadors de tots els colors polítics del territori i tota la gent que estem avui aquí.